Jo vaig néixer a Valls i al cap de 2 anys de ser a Valls, on el meu pare era comptable d'una fàbrica de teixits, va venir una guerra contra Turquia. Aquesta guerra va precedir la Gran Guerra Mundial de 1914-1918. Aquesta fàbrica es guanyava la vida exportant a Turquia faixes pels pagesos. I Anglaterra va bloquejar l'aprovisionament de Turquia i llavors aquesta fàbrica es va quedar sense clientela. I per comptes d'anar, no sé, a Galícia a buscar clientela, va decidir tancar. I el meu pare es va trobar amb una criatura i sense feina. I al cap de 2 anys vam poder passar a Lleida. I a Lleida el meu pare era comptable d'una companyia elèctrica, era l'elèctrica del Cinca, una companyia petiteta, de molt poca categoria, que al cap d'uns anys va ser absorbida per la Catalana de Gas i Electricitat. Primo de Rivera, el dictador, degut a un salt de l'ulls que hi va haver universitaris, va clausurar la Universitat de Barcelona. Jo no em vaig trobar, que no tenia, ni podia matricular, un desastre. Però, com altres catalans vam anar a Saragossa. Jo a Saragossa ja tenia coneguts del batxillerat i els catedràtics de Saragossa van tenir l'atenció d'examinar-nos amb els programes de Barcelona, la qual és molt d'agrair. I així va acabar el meu primer curs de Medicina. Després ja el resta de cursos els vaig fer a Barcelona. Fins que hi va haver un any, quan jo anava a fer l'últim any, va venir la República. I la República, l'any 31, es va trobar amb el Palau Real de Santander, de la Magdalena, que no sabia què fer-ne. La Universitat d'Estiu de Santander, que ara es continua amb la Universitat Menéndez Pelayo, és essencialment fa venir professors de tot arreu i tria 2 alumnes de cada facultat que vagin allà a estudiar, ampliar estudis, etc. L'experiència va ser fantàstica. Va resultar que el grup de Barcelona, entre ells Viola, ja vaig conèixer Viola, jo vaig acabar la carrera l'any 35 i jo vaig tenir el problema del servei militar. El servei militar hi havia en aquella època, això s'ha acabat, dels soldats de quota. Segurament ni heu sentit parlar d'aquesta cosa. El soldat de quota era un individu que pagava a l'Estat una quantitat que depenia de la fortuna del seu pare. En el meu cas van ser 1.000 pessetes, 1.000 pessetes de llavors. I tenien l'avantatge que podien elegir el cos. Podien elegir, jo vull infanteria, jo vull cavalleria, tal. I després reduïen, és a dir, en la meva època durava la mili un any. I llavors, amb la quota, només durava mig any. I vaig convèncer el meu pare, que era
molt ronyós de que pagués 3.000 pessetes i efectivament jo vaig ser soldat de quota i vaig ser llicenciat el dia 31 de desembre de 1935. T'oferien també, els de quota, ser oficial de complement. L'exèrcit necessita oficials en cas de guerra. I llavors va crear la figura de l'oficial de complement. Consistia en que el següent, tu feies, era la mili, feies 2 mesos de soldat, 2 mesos de cabo, 1 mes de sargento i 1 mes de brigada. Brigada, per aclarir-vos, és una mica més que sargento i li encarreguen la comptabilitat de la companyia. Jo vaig fer l'oficial de complement i vaig tenir el número 1 de la promoció. I vaig tenir el número 1 de la promoció per una cosa molt senzilla, i és que les preguntes que feien al tribunal aquest eren només història, perquè era l'únic que sabien aquells. I es m'han preguntat qui era Don Juan d'Àustria. I vaig tenir també el número 1 de la promoció. El número 1 de la promoció se li tornaven els quartos, però va resultar que a mi em van dir dentro de unos meses recibirà el despacho. I ja va venir la guerra al juliol i ni despacho, ni retorn de diners, ni res de res. Jo vaig viure des del primer dia la guerra. La guerra, que la meva mare, que estava molt malalta, cardíaca, li vaig dir que eren els trons de l'Olimpiada Popular. No sé si algú de vosaltres recorda. Hi va haver les Olimpiades organitzades per Hitler. I llavors els partits d'esquerra, per fer la punyeta a Alemanya, van organitzar l'Olimpiada Popular. I a Barcelona va ser un lloc on es va celebrar. Li vaig dir a la meva mare que jo érem els espallecs de les Olimpíades, que no es preocupés. Me'n vaig anar al clínic i allà ja no em vaig sortir fins al cap de 7 o 8 dies, continuant ferits, etc. I així, aquest va ser la meva primera participació en la guerra. Jo estava al clínic, i al clínic es va refugiar molta gent. I jo vaig pensar, home, si ets alférez de complemento, pots anar a fer servir el teu títol. I em vaig anar a l'hospital militar. A l'hospital militar, en aquell moment, hi havia un cirurgià que dirigia jo, gran persona, però que, com molts cirurgians de l'època, no sabia res de fractures. És a dir, les fractures van canviar aquells anys precisament a Viena amb un tal doctor Beller que va canviar completament la cosa. I els que vam aprendre el Beller érem com uns reis. Arribàvem i semblava que curàvem misteriosament a la gent. Llavors vaig anar a l'hospital militar. I en aquestes, al cap d'un temps, d'haver agafat una gran fama degut als procediments de Beller, em va arribar un nomenament de cirujano de las brigadas internacionales.
Jo en aquella època no feia res que no consultés amb un catedràtic, el doctor Joaquim Trias, a l'Hospital Germans Trias, aquest senyor. I aquest senyor li vaig anar a veure què li semblava allò. I diu, tio, això és fantàstic. Accepti-m'ho de seguida, no s'ho perdi. Això és fantàstic, perquè tindrà ocasió de fer pràctica i tal. Em vaig entrar a les brigades internacionals. I sobretot vam valorar molt que jo parlés alemany, perquè resulta que hi havia molts metges alemanys i a més resultava que en aquell moment a Europa hi havia una sèrie de nacions que estudiaven en alemany. A Hongria els metges estudiaven amb textos alemanys, etc. I això em va venir molt bé perquè vaig poder canviar impressions, congeniar, etc. I, a més, hi havia també molts ferits que parlaven alemany,